Benvinguts, benvingudes al primer podcast d'Inèdit Educació, un espai per parlar d'educació sense filtres. Educació sense filtres és el títol d'aquesta nova àrea, amb rigor, amb mirada crítica i sobretot amb voluntat de construir. Soc Àngels Gallardo, pedagoga, periodista, fundadora de Marlex Media Group, una productora audiovisual que tenim mirada pedagògica sempre, que gestiona aquest canal inèdit i el diari i més cosetes. Aquest és un espai on volem pensar sobre l'educació des de totes les mirades possibles. Per això avui, que són dades molt complexes, molt complicades, de reunió de claustres, notes de final de trimestre, doncs comencem parlant d'educació en crisi, reforma o deriva, és el títol d'avui, amb dos convidats molt tops. La Carme Bartomeu, biòloga, professora de matemàtiques, emprenedora i fundadora d'Educal, una empresa de lideratge educatiu i assessoria, i Andreu Navarra, professor d'història, bona tarda, portaveu del sindicat de professors de secundària. Recordo que necessitem la vostra participació, gràcies a tots els que esteu connectats ara mateix, tot i la falta de temps previ d'aquest primer podcast. Us agrairia que les persones que esteu connectades ara mateix, doncs que ens digueu, possessiu, d'on esteu connectant-vos. Seria com sentir-vos més a prop i és com si aquesta tertúlia no la féssim només nosaltres tres, sinó que estiguéssim amb tots vosaltres. I comencem amb el primer bloc, diagnòstic. Quina és la causa principal segons el vostre parer, d'aquesta crisi educativa que estem vivint a Catalunya? Creieu que és una qüestió estructural, política, o és més aviat cultural? Estem en una societat que s'ha adormit i que ha normalitzat la baixa exigència acadèmica o educativa? O bé estem davant d'una estratègia política pensada per construir una educació universal però de baixa qualitat? Qui vol començar? Andreu, Carme, aquí. Que tu ordenis. No, jo no ordeno. Aquí no mana ningú. Que comenci la Carme. Vinga, va, Carme. A veure, jo diria que tot el que has dit, una mica de tot. Primer, els canvis legislatius constants. Jo porto 38 anys donant classe de matemàtiques i no sabria comptar, segurament l'Andreu sabrà millor que jo, de quantes modificacions legislatives hi ha hagut i la manca de reflexió de coherència. I una miqueta això esgota el docent, esgota els alumnes, esgota les famílies i anem una mica perduts. Anem perduts perquè aquest constant canvi a vegades no té massa sentit, no està fet massa de forma coherent, validat, reflexiu, fet per persones que dominen l'educació. Aquest seria el tema, és a dir, el que legisla ha de delegar, si no en sap, o ha de saber primer, però si no ha de delegar a gent que en sàpiga i tenir un bon equip de gent realment experta, no experts mediàtics que surten a les tertúlies a parlar d'educació sense dominar-ne. I aquest seria un tema. I després també tots els canvis socials, evidentment, el tema del canvi que hi ha hagut socialment, de la passada de l'autoritat, del model més autoritari al model més democràtic, però sense perdre l'essència del que és el respecte, del que són les bones formes, la falta de confiança en el docent, que les famílies abans tenien el docent com a un expert o un professional, ara ens trobem que tota la societat qüestiona els professionals de l'educació. Jo diria moltes coses que suposo que aniran sortint al llarg de la xerrada que tindrem avui, però... Jo volia afegir, tot i que no us vull interrompre, però és que és gairebé obligat per mi perquè soc molt fan del Nuno Crato, el professor Nuno Crato, i va dir a l'última ponència que va fer a Barcelona una cosa que crec que es cau molt bé aquí, i és que l'educació és l'únic sector de la societat, sector econòmic també, podríem dir, en el qual el client mai es queixa quan rep menys. Si tu vas a comprar pomes i demanes 1 quilo i et donen 3/4, dius, m'estàs enganyant. Si tu vas a un menú, a un restaurant de 3 plats i et donen 2, tu dius, m'estàs enganyant. Però si tu vas a l'escola, el teu fill diu, no entra això a l'examen, no farem examen, farem de menys, tothom està feliç, el nen arriba a casa, la família està feliç perquè els alumnes estan feliços i ningú es queixa. Aleshores, jo per això vull apuntar
no vull caure en la queixa típica de l'administració, perquè és el fàcil i ja ho sabem, sinó que és també la responsabilitat de tots de que rebem de menys d'alguna manera i que ningú es queixa, sinó que està més feliç. A veure, em va molt bé que treguis la idea del Nuno Crato. El Nuno Crato el vam portar precisament nosaltres via Fundació Episteme per primera vegada a Barcelona i després l'hem anat convidant també el sindicat nostre. Clar, si parles de crisi educativa, aquesta crisi té causes multifocals, és a dir, no hi ha una causa. Qui digui que hi ha una causa i sobretot qui digui que hi ha una solució salvífica t'està entabanant, t'està enganyant. Ara bé, hi ha un tema que sí que és central, és el tema del currículum. No podem continuar amb aquest currículum, que és il·legible, és inservible, i no respon a qüestions pedagògiques, respon a qüestions d'enginyeria social econòmica. Per tant, el currículum s'ha de fer com el que va intentar fer Nuno Crato, que va tenir èxit perquè va passar d'un currículum competencial a un currículum de continguts, que això és el que ajuda que hi hagi un aprenentatge estructurat, un aprenentatge progressiu, que té un sentit i que tota la comunitat educativa hi veu un sentit. Si les lleis base són inservibles i no te les sap explicar ni el que l'ha fet, anem malament perquè crees caos, no? I sensació de caos. Què passa? A veure, d'on partíem? Com hem arribat fins aquí? És un problema cultural? Home, aquí hi havia una escola catalana molt combativa. On és? Pues s'hi va posar enmig la LEC, que és una llei que ja va crear una mica, ja va afegir encara més innovació disruptiva, innovació que porta problemes, innovació que és fals progressisme, no? I que és populisme. És a dir, tota aquesta sensació de disbauxa i de que tot ha de ser lúdic és un populisme, no? Llavors, a nosaltres, com les persones que som contractades i tenim la responsabilitat d'educar, hem de començar ja a pensar seriosament, documentar-nos bé i pensar com reintroduïm un currículum seriós de continguts i donant el que necessita una democràcia per avançar, no? Jo crec personalment que a nivell de lleis, que no és una cosa que vull entrar perquè si no és com allunyat de la realitat de les aules, només diré que jo crec que el sistema autonòmic que tenim i de la independència de l'educació és una oportunitat de fer coses diferents, però des que va sortir la LOMLOE i el 2022, o sigui, gairebé totes les comunitats autònomes han replicat amb personalitzacions autonòmiques molt breus, però realment és un copiar i pegar, que no han exergit aquesta potestat de poder fer coses diferents. Si de cas, i segons la meva opinió, l'única autonomia que trenca coses i trenca models en aquest moment és Santander, és Cantàbria, perquè Cantàbria des del calendari escolar a moltíssimes coses ha plantat una mica cara, o sigui, ho ha fet innovació realment respecte a la LOMLOE, però la resta de comunitats autònomes, vull dir, aplicant la LOMLOE disfressades de la seva llei autonòmica local, però que no aporta realment una gran diferència. Per mi Catalunya sí que té més el tema de la inclusivitat, que també es pot parlar a part, tot el problema, però no ha aportat ni ha ajudat a fer coses diferents, sinó que el que ha fet és ajudar a aplicar aquesta tendència del joc, de la competència, però de l'aprenentatge que jo crec com a responsabilitat de l'alumne i no tant del professor. El professor l'ha carregat de burocràcia i els alumnes l'han carregat de responsabilitat d'aprenentatge. És com dir, si jo fos... Bueno, ho sento perquè jo potser sempre dono referències de la natura, no? Però la natura, o sigui, si tu ets un cèrvol, un isard, tu no li dius, mira, surt a jugar amb el lleó, a veure si et menja. Això és aprenentatge competencial. Està clar que no té un futur. O sigui, hem d'aprendre contingut, no podem deixar o delegar l'aprenentatge totalment en mans de l'alumne o de la persona o de l'infant. I bueno, no interrompo. No, que estem aquí compartint. Sí, jo també estic d'acord amb el que acabes de dir. I després també la irrupció de moltes empreses privades que veuen el gran pastís, el gran negoci que és l'educació. Jo crec que amb l'altaveu de la innovació
de la digitalització, de la competència digital, i digue-li com de moltes maneres possibles, aquí hi ha un pastís, hi ha bufetades... Pedagogisme és un negoci. Sí, per endur-se'l. I el docent, l'escola, tot això estem allà, en el mateix ball, però la música no la posem nosaltres, ni decidim com ballar-la. Bueno, no sé si sabés la metàfora, però clar que ara mirarem què podem fer, no ens n'anem d'aquí sense buscar la llum, no? Però si mirem el context, jo el veig així. Home, em sento així. Estic totalment d'acord perquè, a més, es poden posar exemples molt clars. La jornada partida, tota aquesta campanya, amb un tema que ja es va votar, que ja se sap, ja ho han acceptat les famílies, els centres, però a més amb força unanimitat. I es va votar, està votat, és una cosa, un consens democràtic, la jornada intensiva. Però hi ha interessos amb els càterings. I ara mateix hi ha centres obligats a fer un menjador on no ha estat mai necessari i aquí estan en joc molts interessos. Per exemple, una digitalització que ha estat completament opaca. Què passa amb els 150 milions cap a les multinacionals, sense això per la porta del darrere? Poc parlem de tot això, però estic completament d'acord amb aquesta mercantilització, externalització de l'educació que ha tret el focus de les qüestions pedagògiques per posar-les en temes de turbocapitalisme que no interessen ni a l'alumnat, ni a les famílies, ni al professorat. Hem estat enganyats. Té raó el Damià Verdera quan diu que l'educació catalana ara mateix és una gran mentida. Aplicant la LOMLOE amb mentides perquè les aplica amb mites, les aplica amb coses que no es poden plantejar. Per exemple, com planteges a un professor d'educació física que té 250 alumnes que faci atenció individualitzada? Prou. Però anem a veure què tenim, anem a escoltar els docents i anem a fer currículums on hi hagi un aprofitament i en sortir la societat beneficiada. I llavors sortirem d'aquests malsons masoquistes i d'aquests missatges tan negatius, però clar, si tots som opacs, sords, i no hi ha ressonància entre el que diuen cadascun dels factors implicats, no ens en sortirem, perquè aquí el que hi ha és la imposició de la raó economicista, que no toca en una escola. Jo crec que normalment la llei, els canvis de llei surten després dels canvis de la societat, però en el cas de l'educació s'ha fet una llei i s'obliga a que tot el sistema educatiu s'acomodi a una llei que a més és com vella o antiga, perquè en molts països nòrdics que han set com l'estàndard o l'avantguarda de l'educació europea o de la OCDE, ja fa des del 2023 i de l'últim resultats dels informes PISA que han començat a canviar. I en canvi nosaltres encara estem adaptant-nos a dir anem a fer un model que ja sabem que no funciona. Doncs no, vinga, anem a posar tot l'esforç, és com anem a fer, a veure com sembla, que no vull dir, però sembla que hi ha realment un esforç per generar una davallada o per portar-nos a una direcció sense gaire sentit científic o evidencial, perquè no hi ha evidències de tot això, o si les hi ha, quan les hi ha és que són que no ha funcionat. O sigui, estem replicant, intentar posar un sistema que no ha funcionat a altres països i nosaltres hem de fer que funcioni. Però és que ara tenim una prova que això es fa expressament. Al setembre va sortir una sentència, la denúncia la van posar professors de secundària, preguntant per què al nostre quart d'ESO, el quart d'ESO català, no hi havia dues modalitats de matemàtiques. Una A i una B, una acadèmica per accedir als batxillerats científics i una B per accedir a un altre tipus d'ensenyament. No és una valoració moral, és senzillament fer el teu trajecte. Però, al fer els decrets de batxillerat aquí, la modalitat acadèmica de quart eliminada. Totes les matemàtiques, pràctiques i competencials. Això talla el camí a la joventut catalana a les carreres científiques. Per 15 sous, qualsevol jove català o catalana, en qualsevol barri, qualsevol poble, en qualsevol ciutat i en qualsevol condició, se li talla el camí a equacions, estadística, programació, ciència, i després falten metges. Clar, és que els estàvem tallant el camí. I això ho ha d'arreglar un jutge. És vergonyós, però això està fet expressament, perquè no és, he fet una reforma i em surt malament. No, està provocat, perquè la llei estatal sí hi ha aquests dos camins. Clar, jo porto 18 anys, ara ja fa uns anys que no, treballant per l'editorial McGraw-Hill, quan va començar tota la reforma educativa, fent llibres de text, de secundària,
bueno, doncs, problemes més competencials, però amb una estructura molt raonada, i a tercer en alguns cursos, en alguns llocs d'Espanya, i a quart tot arreu hi havia els diferents, la modalitat A i la modalitat B de matemàtiques. O sigui, això fa anys que hi era i que funcionava. Llavors, aquí interessat que tothom aprovi, que tothom progressi adequadament. I aquest progrés adequadament és un maquillatge per fer que la gent passi, que no hi hagi repeticions, fem una prova, les proves que a vegades fan més vergonya. Perquè matemàtiques, per exemple, et donen el pi 3,14, parèntesi, perquè si no el saps, que el tinguis. O la fórmula de l'àrea del triangle. Tot són retallades. És un insult a la intel·ligència humana. Si estàs volent saber si ho sap, no li donis la informació que necessita. Perquè estàs fent que estàs regalant l'èxit, i això és maquillatge. I això ho veig així, jo. Això no és rigor ni és res. I llavors aquests resultats surten i tot ha millorat, i que bé que ho fem. Perdona, jo treballo... Jo hi ha alumnes, aquest any tinc de segon d'ESO, però a vegades tinc tercer i quart. Tu fiques suma, resta, multiplicar i divisió, no en saben. Que la calculadora és una eina, vale, però n'han de saber. És a dir, han de saber què estan fent, quin significat té matemàticament allò. No en saben. No saben. O amb la part humanística. Igualment, tinc una persona de pràctiques, fent-li jo, sent el seu tutor de pràctiques, em truquen, Andreu, no em deixen fer una unitat didàctica, ara seria situació d'aprenentatge, de Maria Mercè Marçal. Per què no? Ah, no, això és literatura, no, és cultura, és elitista. Però què estem dient? O sigui, ara és feixisme Maria Mercè Marçal. Home, per favor. I després vas a un tribunal de tesi de filologia i t'estan dient les docents que a primer de grau hi ha nois i noies que no saben llegir un poema de 5 línies. Jo no m'ho creia, però al final ho vaig comprovar. Llavors, per què no recuperem el sentit de l'escola, el sentit de l'educació secundària, i ens n'adonem que transmetre coneixements, evidentment, no és l'única feina que hem de fer, una feina de tutoria, una feina de valors, una feina social, però la feina social que no vol finançar un estat que fa aigües, un sistema del benestar que fa aigües, no el pot agafar un docent tot. El docent ha de transmetre coneixements, atendre a l'altra cosa, evidentment, hi ha un context, hi ha un món, però el que no podem fer és substituir les xarxes de benestar social que estan retallant per una escola que està absolutament, completament desbordada per totes aquestes problemàtiques. Llavors, la política oficial, mani qui mani, sempre són sermons socials, sermons morals, perquè s'ha de canviar la mirada i ser molt amorós, però el que estem creant és una joventut que no la preparem pel món que es trobarà demà, que és especialment complex. Com farem programadors informàtics si no ensenyem equacions? És que és molt fort, però està passant. Un infant, si no l'ensenyes a dividir, no pot fer equacions, no pot programar i tindrà una digitalització passiva i no activa. Potser aleshores sí que heu respost, o la conclusió que es pot extreure de les vostres opinions és que sí que hi ha una estratègia política darrere. Potser no volen, no es vol, o sigui, l'objectiu de país és un país de turisme, és un país de pandereta i és un país on ja... Totalment terceritzat. Exacte, terceritzat, i que ja faran la innovació als Estats Units o Xina o al país que li toqui, però està clar que si no tenim matemàtics i enginyers no podrem avançar com a país de futur i tecnològic. Però ara que has tret als Estats Units, mira com estan als Estats Units. Ja, és un exemple anem cap aquí, horrible. I no em pots dir que això no està programat quan tens un decret d'inclusiva que és inclusió forçosa, sense escoltar les famílies, i amb marginació intracentre, en molts casos. Clar, que s'expliqui la veritat. Amb un decret de plantilles, inspirat en polítiques en plan Margaret Thatcher, que això ha delmat les plantilles de l'escola pública, i la digitalització opaca, això està fet expressament. No pot ser un error, no? Això és un programa polític. Sí, totalment. Per tant, hem de tornar a fer jo li dic l'escola escolar, on tothom va feliç a aprendre, és que no... No, i recuperar això, la tradició, el que dèiem de l'escola catalana, les coses que funcionen. O sigui, jo crec que els docents, els mestres, tota la gent que s'estima l'educació, que porta temps, que té experiència, que té aquesta mirada històrica, hem de dir la nostra i acompanyar els joves que comencen
i marcar aquest estil, no? Recuperar la tradició, perquè si no tot és innovar, però és molt líquid. Innovar què? Si perdem la part humanística, la part del sentit, el valor de la cultura, no? Del lloc on som, el respecte. Ja sé que sembla molt carca, però no, jo reivindico l'escola educada, l'escola amable, el que tots eduquem, que el senyor de l'autobús també ha de ser conscient que també marca i que tots som testimonis. Això és el que jo crec que hauria d'haver-hi, una revolució social, és a dir, no podem anar així, perquè tampoc ens estem sentint bé. És que ningú s'està sentint bé a nivell ni emocional ni a nivell tampoc de salut mental. Per tant, el món dels adults ja es palpa. Per tant, hem de parar, això no està funcionant. Parem. Bueno, ara aquí, no sé si... Per reblar el clau del que estàs dient, és que segurament per innovar necessitem conèixer les nostres innovadores, les nostres innovacions, els nostres innovadors. Qui ha innovat aquí? Clar que tenim innovació. Ara, la innovació no pot ser el que has dit abans. És a dir, uns gurus espectaculars. Això és societat de l'espectacle, que ja es deia això als anys 70, absolutament superficial, i ja prou de maquillar i anem a ser seriosos. Insisteixo sempre en la idea del currículum progressiu, on el propi alumnat va veient que va avançant. Perquè és que l'alumnat es troba tard o d'hora amb que el que se li està demanant no saben ni de què li parlen. I aquesta gent s'ha de formar, ha de tenir un paper protagonista a la societat, no només un paper consumidor i passiu, no? Jo ho faig a matemàtiques, dic, a veure, això és el que hi ha, ara anem a fer nivell. I estan motivar. Va, anem a fer nivell. Qui no entenc no passa res, però anem a fer nivell. I si cal també baixarem. Si ens anem a primària perquè aquest concepte no el tenim clar, però també pugem, I faig aquest gest així no verbal perquè i estan, i són, Però el docent ha d'estar molt format per poder fer cap avall i cap amunt. Si només es prepara perquè... No entraré ara en aquest tema, però si no té les eines per fer-ho, no ho pot fer. I clar, si volem demanar que el docent faci això, l'hem de formar. Doncs els docents han d'estar ben formats. Però no en maquillatge, no, en aquestes eines reals. I han de ser especialistes. I han de ser especialistes. Han de ser especialistes. Això, aquest generalisme, aquesta primarització de la secundària, secundarització de la universitat, i ja en el màster o a l'altra vida ja comencem a ensenyar coses. No, home, no estafem a l'alumnat. Jo de totes maneres insisteixo que per la meva part, o sigui, ja que, tot i que estic com a societat, jo cridaria les famílies, perquè jo crec que la solució no pot vindre dels polítics, perquè els polítics són efímers. De fet, portem en 5 anys 4 consellers d'educació. I aleshores, vull dir, no sabem si arribarà al final o no, la senyora Niubó. Jo no li desitjo cap mal, però total tampoc fa gaire cosa, o sigui que... Aleshores, vull dir... Però és que ha arribat el moment de fer. Exacte. De fer coses. Clar, ha de fer... O sigui, sí, però la vida d'un polític, sigui bo o sigui dolent, és molt curta, però la vida d'un actiu, la vida lectiva d'un professor, mínima, segons l'informe Talis del 2024, són 20 anys. Aleshores, o sigui, jo el que vull també és recordar... Exacte. Recordar una mica el poder del professor dins de l'aula, no? O sigui, una mica d'insumissió, ara que es parla i que es tolera. No, però és que la LOMLOE no ho permet, perquè treuen hores de troncals per posar assignatures que tenen mig foli ridiculeses o projectes que estan per fer i que no està clar qui ha de fer ni per què serveixen. Això ara el nostre Ramiro Gil, que és el nostre cap d'acció sindical, ha fet un estudi de com van degradant història, l'assignatura, la matèria història. És més, degraden la concepció d'assignatura o matèria. I llavors, cada nova llei, cada nova reforma, treu hores de troncals. Llavors et trobes que és que quan abans entraves 4 hores, ara en tens 2, i hores que van traient d'assignatures troncals són per fer coses lúdiques que ningú sap per què serveixen ni per què. Per tant, hi ha una intervenció metodològica. És invasiu, aquest canvi. És completament invasiu. Ja no es pot defensar el professorat. El professorat està protestant per poder donar un bon servei. Per millor sou, però per donar un millor servei a l'alumnat, perquè no vol humiliar-lo. Però jo crec que falta l'altra part. O sigui, falta la part de l'usuari i del
del client, en aquest cas, que són les famílies. Les famílies, si no es queixen, o sigui, el professor s'està queixant moltíssim, però ha d'acatar, acabats, la majoria de vegades, excepte en les escoles privades internacionals, vull dir, parlem de funcionaris, aleshores no es poden enfrontar a allò que els hi dona de menjar, val? Però les famílies sí que poden, i aleshores, o sigui, des d'aquí faig aquesta crida de dir que no podem ser conformistes, sinó no podem deixar ni abandonar els professors, que estic molt contenta d'haver viscut les manifestacions del 15N, que estàveu, i la veritat és que tenim experiència com a agència de notícies també, o sigui, de la participació de manifestacions, es van dir molts números, però jo no havia vist una manifestació en contra del sistema educatiu actual tan majoritària com va ser la del 15N, em va il·lusionar molt perquè vaig veure que hi havia molt tipus, no només professors, docents o directors de centre, sinó que també hi havia PAS, hi havia tots els sindicats alhora, cosa que també és difícil de trobar. Faltaven més famílies, que hi havia, però faltaven molt més. O sigui, som nosaltres els ciutadans que hem de dir això no ho volem. O sigui... Clar, jo crec que parlar de famílies en general és igual que ha passat abans al principi de la tertúlia, no? De generalitzar molt. Clar. Hi ha famílies superimplicades que estan al costat dels nanos, que fomenten la lectura, la reflexió, l'esperit crític, que veuen un documental de Netflix i li treuen un suc brutal. Per tant, no és Netflix sí o no, és fem un diàleg, sopem junts, i volen saber el nivell i vinga, però no només el nivell i les notes, sinó també la part humana, com està el meu fill a nivell emocional, quins interessos té. Això, m'estic emocionant només de parlar-ho, és ideal. Però això és temps, també. I això també és confiar en l'escola. Tu has triat aquesta escola, si és una concertada l'has triada, si és una pública, doncs... Però, si més no, tu formes part d'aquest projecte de construcció humana que són els teus fills i filles. Però no tothom és així. Llavors hi ha gent que deixa en mans de l'educació dels fills a l'escola. Llavors, si no ho fan bé, em queixo, no confio en el docent, si el meu fill ha fet una trastada, hi ha una sanció, doncs no l'accepto, no accepto l'expulsió, i llavors hi ha una lluita. Clar, és que hi ha molts perfils de famílies, no? O famílies que ja els està bé, mira, estem innovant, que guai. No, però tu has rascat què hi ha sota, el teu fill què sap, no sap, com se sent, hi ha bullying, no hi ha bullying, quin és el clima de convivència, el docent respecta el teu fill respecta els altres. Tot això és el que falta, jo crec. No totes les famílies estan a aquest nivell. Però això també s'ha d'educar. A les famílies, és molt important. Però això no és... És que no podem amb tot. També la diversitat, la diversitat de famílies és de cultures. I gent que ve de fora, que té altres cultures. És una realitat complexa, també, clar, és inclusiu, també tot, no? És complicat. Sí, però hi ha un tema que no ens en sortirem si no el posem sobre la taula. Les famílies no estan informades. És a dir, reben un bombardeig de propaganda enganyosa. L'únic que fa bé la Conselleria d'Educació és una propaganda, l'ha externalitzat, la fa la Fundació Bofill. De fet, si ara baixes aquí al ferrocarril, veuràs que hi ha uns cartells molt acusadors contra els docents. En aquest país es deixa enrere el jovent, en aquest país es barra el pas al jovent perquè pugui estudiar. Això és un insult. Els docents que es deixen la pell cada dia, moltes més hores dels que els pertoquen perquè això no passi, i aquesta externalització de la propaganda, aquí el pedagogisme el que ha fet és confondre la pedagogia amb la propaganda d'utopies i de coses que són molt profitoses econòmicament. Llavors aquí és que al cap i a la fi el problema és fins quin punt mana el conseller o la consellera. Manen empreses, i aquest és el problema. Aquí ha de manar un conseller o una consellera escoltant factors educatius, no escoltant el que està preparant aquí la caixa registradora. I això és el que passa des de fa 20 anys. I per això tenim el caos que tenim. Passa igual amb la sanitat, és una gentrificació. Primer ho destrossem i després ho externalitzem. Per tant... És interessant aquest punt de vista. De totes maneres, volia fer un comentari a lo d'història respecte al sistema educatiu anglès, que fa com unes 3 setmanes va sortir la notícia que treien història com a assignatura. Nosaltres encara, estan modificant-la, però ja s'ha donat com a innovació
que canvien i estan renovant tot i estan com molt cofois a la BBC i diem, no, el nou sistema educatiu treu història perquè... Però és que a l'anglès és dels pitjors, eh? Sí, ara mateix. Aleshores, vull dir que potser allò que dèiem inicialment de que si hi ha és una tendència, una estratègia política que no és només de Catalunya, però aquí s'ha tret la filosofia, bueno, s'ha intentat, que s'han reduït hores de ciències, la història estan tirant un tirar i arronjar, però estan intentant... No, estan erosionant la història, clarament, eh? L'erosionen, però de moment no la treuen, però és que l'han tret i a sobre, o sigui, diuen, no, perquè és que s'ha de donar pas a noves assignatures, fan xerrades a l'història perquè es faci història sense cronologia. O després hi ha programes a parlar per quins 7 sous no es parla de Franco ni franquisme en tram obligatori i després passa el que passa el que està passant als Estats Units, que entrem en una postdemocràcia marcat, que això desemboca en un auge de l'extrema dreta, molt extrema dreta, per no dir altres coses i no posar-nos aquí ferms, però per quins 7 sous no expliquem què era el franquisme de debò. I, evidentment, amb una cronologia, que això no és invasiu, al revés. És invasiu si no ho expliquem. I no s'està deixant treballar el docent, no? És, bueno, com que volem una educació d'escaparat, no? Una educació que no eduqui, sinó que potser que retingui, no? Que no es parla d'això, o sigui, fer tabús, no és una societat perquè el bo i el pensament crític et permet, doncs el que estem intentant fer en aquest espai, de parlar i opinar, i que tu pots dir una cosa i jo dir, escolta, no estic d'acord amb això, això no és res dolent, però hem d'exposar totes les idees per poder després desenvolupar la nostra pròpia opinió, però això ara no sembla que ha de ser tot com no es parla. I aleshores això és el pitjor, és un tabú, perquè del que no es parla es malinterpreta o aleshores pot venir una altra idea i aleshores l'absorbeixes totalment perquè no tens l'altra. És com quan es censuren la memòria, l'ús de la memòria, memoritzar dades, memoritzar fórmules, forma part. La retenció de la informació, sinó com. Jo recordo les coses perquè porto 37 anys fent-les, no? I això també posar un valor. I la literatura... Clar, que no serveix per res, la filosofia. Que no serveix per res la literatura. No, em refereixo que et diuen això no serveix per res. Això ja no serveix per res. Que jo els dic als meus alumnes, tu sorties més intel·ligent d'aquesta classe que quan has entrat, perquè les teves neurones han fet sinapsis, que potser no ho aplicaràs en el teu dia a dia, d'acord, però les teves neurones han fet sinapsis. I l'esforç d'intentar-ho ja ha servit. I el clinc que pots fer escoltant l'opinió d'un altre sobre una proposta de fer un problema diferent també ha servit. I llavors els hi parlo de neurociència, clar, tu l'escorça prefrontal la tens poc madura perquè per l'accés d'ús de les pantalles, falta atenció i memòria visual i memòria d'estratègies, no? El nombre pi, quantes xifres decimals pots memoritzar? Bueno, no sé si servia, sí que serveix. Hi ha nanos que ho fan i jo n'he memoritzat 100 i ho fan allà en públic i com ho han fet, quina metodologia han seguit. Tot això és... No es pot demonitzar i això ho eliminem. Forma part també. Exacte. Tot forma part. I aquí s'ha volgut podar, perquè ha interessat podar, no? I ens estem quedant sense arbre. No, de debò, estem podant tant que ens quedarem sense... Les literatures, imagina't que tornessin les literatures, no només al batxillerat, on fa més falta que en cap altre lloc, però també en tram obligatori. Que les escoles, els instituts fossin santuaris de lectura. Com milloraríem de salut mental, de referents? Com milloraríem, per favor, llegint Maria Mercè Marçal a les aules? Jo recordo quan era un nen llegíem Espriu. Jo recordo la meva mestra, Eulàlia Bota, que ara té una escola a Sant Andreu. Nosaltres llegíem J.B. Foix a primària, a EGB, i això era un ambient de confiança, un ambient de diàleg, un ambient de treballar textos i... Vocabulari... Vocabulari... Clar, no tenen vocabulari, però clar, no llegim... Però és frustrant no poder-te expressar, empobreix la societat... Però és que estem davant d'una societat que cada vegada els nivells de lectura, la veritat és que estan caient i caient. Però això es resol molt ràpid, eh? Cada matí fas lectura. No ho sé. Bueno, no, estan pujant. És cert que jo soc escriptor i el sector creix, hi ha molts joves que es desconnecten de les xarxes i llegeixen molt. Afortunadament. El que passa és que, clar, és el tipus de gent que no és la més cridanera.
ni la que fa més xarxes, precisament Sí. perquè han elegit el camí no sé com dir-ho, una construcció personal més pausada o més autèntica o més en contacte amb textos significatius propis o nostrats, no sé com dir-ho, no? Però no et sents tan sol si has llegit literatura. Absolutament d'acord. Com recuperem? Vinga, anem a veure si recuperem el fil anem a fer la carta als d'aquest Reis, ara. podcast. de dir, La carta als Reis. Anem a als ser Reis. positius, val? Sí. Perquè de la queixa podríem estar... No acabaríem mai. Val? Com recuperem la motivació i el respecte tant dels professors, o sigui, del professor per la seva feina? Com recordem el que hem parlat abans de l'entrada, al passadís, de recordar als profes, als professors, als docents, que ells són els que manen a la seva classe, que poden, o sigui, que tenen el dret de càtedra, de llibertat de càtedra, que és un dret que hi és, però que la gent no coneix o no exergeix. Aleshores no serveix de res tenir drets que no exergim. Doncs, o sigui, cridem això, no? Una mica. Mira, jo diria que hi ha dues maneres d'anar per la vida, de víctima o de protagonista. De víctima és la culpa és tot és dels altres, jo no formo part del problema, jo no formo part de la solució, això va fatal. Llavors l'estat d'ànim és ràbia o a vegades resignació o rebel·lia, però no construeix. No? Llavors la manera de fer-ho és la queixa. Ens queixem, gastem molta energia, molt de temps, però no fem que es produeixi cap canvi. No? I el protagonisme és jo formo part del problema, jo formo part de la solució i reclamo, no em queixo. Jo en reclamo allà on calgui i faig coses perquè les coses canviïn. I a vegades va bé, jo tinc un lema, no sé si queda molt bé dir-ho aquí, però millor demanar perdó que demanar permís, a vegades, no? I si jo, com a professional de l'educació a la meva aula, crec que el que he de fer en aquests moments és això, jo tinc claríssim a mort, perquè és pel bé dels meus alumnes. I a mi aquesta paraula, soc una professional de l'educació, m'agrada molt dir-la, als meus alumnes, a les famílies i allà on calgui, perquè ja n'hi ha prou. Hi ha molta gent que es posa la medalla i no ho és. No, s'ha acabat. Ja n'hi ha prou i volem ensenyar, són els lemes de professors de secundària. Clar que sí. Estàs escrivint professors de secundària. I mira que no ens hem conegut avui, eh? I llavors marcar molt el nostre metre quadrat. És a dir, jo amb el meu metre quadrat puc fer el màxim. I hem d'entrar amb entusiasme, he d'entrar amb il·lusió, he d'entrar amb optimisme. Els nostres joves i nens estan tenint uns adults que entren per la porta que no és que, a vegades és que no poden fer-ho d'una altra manera, perquè igual no tenen l'estat d'ànim adequat, però han d'entrar amb ganes, han d'entrar amb il·lusió, amb esperança i amb amor incondicional. Si això ho perdem, deixem l'educació. Per altra banda, hem de fer reclamacions adequades, no estic dient que amb ganes i amb molta fermesa i molt valents. I llavors diuen la gent, no, és l'edat, jo en tinc 62 i porto 37 i continuo entrant amb aquesta empenta i el dia que no, ho deixaré, perquè els meus alumnes mereixen tenir un docent allà que els miri amb bons ulls, saps què vull dir? Bueno, no sé, no sé si he fet una bona carta als Reis o no, però és per això hem d'anar plegats, perquè, saps, hem de crear aquesta... Bé, nosaltres ja som 4.500. Vosaltres ja també... Amb aquesta filosofia. I aquesta vida, aquesta paraula renovada, aquesta reclamació de la identitat professional i de l'ètica professional. Aquí hi ha una lluita, que és burocràcia o ètica. Aquest és el conflicte. Ens hem de desburocratitzar i recuperar el sentit de l'educació, no? I d'aquí no es treuen. Llavors, nosaltres, per exemple, la nostra política és tot el que sigui antiètic o que no compleixi la normativa, una llei o uns estàndards humans suficients per a una democràcia, a cal jutge. I ja està, i guanyem tot, les sentències ens afavoreixen perquè, clar, quan els jutges veuen segons quina cosa, diuen, però com és possible que això s'aprovi? Jo diria que aquests polítics no saben ni què signen, ni què diuen, no? Quan la Pilar Alegría, la ministra, diu no, ja no s'ha d'estudiar res, tot està en la IA. Però què m'estàs dient? Tu saps què és la IA? Saps que el 60% del que diu són al·lucinacions d'algoritmes? Ja no hi ha res, ni veritat, ni paraula, ni humanitat. I llavors estem davant d'un problema de burocratització, com a l'URSS. I per tant, hem de tornar a la vida escolar amb un sentit humà.
Com és allò que diuen que l'home no, sempre vol fer les coses a imatge i a la seva semblança. No? Aleshores, potser a nivell polític, i no vull dir això perquè parlar de polítics embruta el meu karma, però vull dir, potser els polítics estan fent un reflexe, els que han arribat o els que tenim ara mateix, o després o abans, és igual, perquè jo soc abstencionista, o sigui que potser volen fer una societat a la seva imatge i semblança i creiem que crec que tenim un nivell polític molt baix, molt baix, perquè molt baix. Que aquests polítics són titelles, que manen fundacions i empreses, que és aquí on hem de posar l'accent. Hem de desemmascarar aquest capitalisme filantròpic, es diu així, capitalisme filantròpic, és un greenwashing. És agafar la propaganda de responsabilitat corporativa i convertir-ho en una pedagogia i que això passi a la llei. No. No volem filantropia capitalista, volem pedagogia. Volem docents ensenyant i volem coneixements, no una mena de caos provocat per la innovació disruptiva. Això es deia aquí, Clar, és com la història sense cronologia. Això s'ha dit. Hem de fer innovació disruptiva, han de passar les coses, que ha de passar. Que no sabran res. Clar, tot caòtic, tot fragmentari, tot externalitzat. Hem de recuperar el sentit comú. Carta als Reis, sentit comú. Sentit comú. Vaja. Propostes reals. Va. Vinga, comencem a tancar. A veure si podem fer 3 mesures immediates, 3 o una ja seria. O sigui, quines propostes reals considereu que són extremadament urgents per millorar d'alguna manera aquest sistema educatiu, el nostre, el català? Qui comença? 3, una... Jo en tinc 3. Sí? Són les que sempre dic. Vinga. Derogació immediata del decret de plantilles. Immediata. D'acord. Sense cap mena de concessió. Això és ens vam disparar al peu, el vaixell s'ha enfonsat, per tant, sortim d'aquest malson. I per què exactament? Què passa? Perquè el claustre... Els pares no saben què és això. Sí, el decret de plantilles fa que l'escola pública es nomeni a dit la meitat de les plantilles d'una escola pública. Sense mèrits, sense mèrits de capacitació, sense ordre de número, i això fica la lluita de classes als claustres, quan els claustres haurien d'estar parlant de pedagogia. Això fa que els claustres siguin informació patronal i que tot sigui vertical i que l'ambient sigui tan tòxic que és absolutament antipedagògic i no es pot treballar a les escoles catalanes i als instituts perquè hi ha una coacció. Acaba sent una estructura jeràrquica del que podria ser una empresa. Correcte. En comptes de ser un organisme, l'escola i l'institut, es converteix en un malson de coaccions i pors i ja ningú acaba fent res, hi ha massa nervis, massa estrès. Anem a fer un exercici de simplificació, anem a sanejar la funció pública i el decret de plantilles enterrat. I quina és la teva proposta? S'hauria de fer un decret de plantilles? O com? Doncs derogar el decret de plantilles. I com funcionarien els... O sigui, Per ordre de número i ordre de mèrit, com en qualsevol estructura funcionarial des de Max Weber. Això que hi ha a Catalunya... Això seria fer un pla de carrera, no? O sigui, que una de les coses que jo crec que la carrera de docent, vull dir, arriba un moment en què estàs molt estancat, t'agrada i és vocacional moltes vegades, però que tampoc té al·licients de dir, no, arribaré a ser director de centre o... És que és més senzill, és que deixaria d'haver-hi corrupció. Aquesta corrupció que el sistema diu que és puntual és sistemàtica i estructural i protegida pel sistema. Prou corrupció en la funció pública educativa catalana. Per això som els pitjors de tots, perquè el professor està coaccionat, viu amb por, no sap... Viu en una situació completament precària, amb por. Segona mesura, currículum. Currículum de continguts, progressiu, estructurat i dividit en matèries, que es pogués avançar, que l'alumne entengui què està fent, on és i què ha de fer per avançar, estigui on estigui. El que ja no serveix per res, és una entelèquia, és un neotomisme, una cosa estranya, un garbuix que no serveix ni al docent, ni al polític tampoc el sap explicar, és una bomba per rebentar des de dins l'escola pública. Per tant, currículum fora. I després, la retribució del docent, per favor, que aquesta és la principal reclamació, que el tram autonòmic pugi el 100% i es cobri
un sou digne, perquè és que fa feredat que un professor no pugui llogar un pis. Bueno, s'ha de dir que aquí a Catalunya, no, és la comunitat autònoma del país territorial on el salari dels docents és el més baix És que és de vergonyós. tot l'Estat. Vull dir, i som un de les autonomies amb un nivell de vida molt més alt i amb una despesa un cost de vida molt alt. Aleshores, o sigui, és un sistema No s'entén. absolutament pejoratiu per als docents catalans. Jo segueixo fent carta, també. Sí? Vinga, va, Carme, tu, les teves Aturar propostes. aquesta autopista cap a la innovació digital, educativa, desenfrenada. Aturar sisplau, parem, anem a peu. Baixem del cotxe, deixem l'autopista i anem a peu. I en educació parar no és perdre el temps. Per tant, jo crec que necessitem parar. Parar. No, deixem de fer tot. A veure, parem, mirem el que hi ha, fem neteja. Saps allò que dius, anem a fer dissabte? Anem a fer dissabte. Anem a veure com estan els docents i com cuidar-los i ajudar-los, realment. No inflar-los de formacions obligades, buides a vegades de contingut i de qualitat, o formacions que en aquell moment no necessiten. Preguntar, escoltar, què necessites, què podem fer, preguntar també als alumnes. Jo crec que són els grans oblidats, no es pregunta. Preguntar-los bé, els hem d'ensenyar a respondre, i si no preguntem no en sabran. Doncs els hem de preguntar, tu com ho veus? Jo tinc alumnes que em diuen, no, Carme, puja. Clar, doncs això no surt en els mitjans, això no s'escolta, però existeix. Demanen qualitat. Clar, ells saben quan algú davant sap, coneix i valides i diuen, mira, això et passa per això. I quan l'altre dia una nena estava amb el cap, en matemàtiques té molta por i estava així, i l'altre li dic, com s'està sentint? No, està insegura, té por, identificar l'emoció de l'altre i entendre'l. Bueno, no sé, és que... A més, jo crec que sistèmicament som una espècie que necessitem aprenent, ho portem al nostre ADN, vull dir, portem la... Deia Aristòtil. Sí, Jo crec que tenia raó. I aleshores, o sigui, si no se'ns alimenta aquesta part d'aprenentatge, ens genera, en lloc de comoditat, ens genera frustració i és quan ens deprimim o ens sentim tristos perquè no ens sentim útils. O sigui, aprendre és una cosa en el nostre ADN i que ens han de donar les eines perquè, si no... Jo em quedo amb el teu titular. En educació, parar no és perdre el temps. Hem d'aturar aquest bombardeig de propagandes, de coses que no van enlloc i que són antipedagògiques i que es presenten com polítiques progressistes i no són més que obstacles per l'aprenentatge i per l'ensenyament. La veritat és que sí, com la meva petita experiència dins d'escoles és que a vegades sí que també des del departament arriba allò de que has de tenir un projecte d'innovació a l'escola i tots els professors allà com què fem, qui s'encarrega, com s'ajuda. Aleshores és com que, com ve de fora, o sigui, has de fer un projecte, a veure, què demanen perquè sigui innovador? I aleshores es munta una cosa que t'està traient hores i tal. I per dir, perquè no has de quedar bé amb el departament i has de tindre el teu projecte perquè aleshores ens donin no sé què. Això les famílies no ho veuen, però arriba a ser, o sigui, és com un estrès i és una empresa privada. O sigui, és com que et donen una feina, jo que ara tinc l'experiència com a autònoma de molts anys i que he treballat molt més de la meva vida a l'empresa privada, evidentment, doncs, o sigui, no hi ha diferència, no? O sigui, et ve donat i has de fer unes coses, però que no és amb l'esperit d'una entitat pública com jo esperava. Però Àngels, aquí hi ha un problema més greu. A veure, una cosa és que és greu que les entitats públiques funcionin com privades, però és que aquí estan passant coses que en una privada les tallarien d'arrel. 150 milions per uns ordinadors que duren 3 anys, amb un manteniment externalitzat. Home, per favor, això es diu pelotazo. I prou. Això no és digitalització, és siliconització, que és una altra cosa, i això és ridícul. És fer el ridícul. Això és el 3% per algú, que no sé en qui, però després algú entre al mig. Un altre ingredient que a mi m'agrada molt, que és la transparència. Jo faig formacions a molts... Bueno, estic més a la concertada i alguna privada, sobretot quan faig formació també, no? Però aquest neguit que hi ha, perquè com que baixa la natalitat, clar, hi ha menys clients, no? Llavors aquesta competència de jo soc més innovador que tu perquè llavors vull que les famílies vinguin a mi, no? I perquè sí, no, dic perquè si la pública no, l'altra... Aquí hi ha com... És com els lleons, és allò, sembla la pel·lícula de Gladiator i tots allà lluitant pel client, no? Turbocapitalisme. Sí, la transparència. A mi m'agrada, jo vaig anar l'altre dia a una escola, no diré nom, però
El director, jo estava a punt de començar una formació, havia hagut una situació delicada i va començar ell. I mireu, hi ha algunes persones que ho sabeu, altres que no, i va parlar d'una manera i jo vaig pensar, aquest claustre està ben cuidat. Es veia confiança, es veia professionalitat, rigor i molta empatia. Això, aquesta transparència, era un tema difícil d'abordar i ho va explicar amb naturalitat, va ser absolutament transparent. En altres casos hi ha direccions que amaguen perquè no se sàpiga, que no es conegui, que no es digui. Ja generen tabús, que Sí. dèiem, coses amagades a Això sota també la és molt catifa. important, la transparència, l'obertura, la confiança, I que i no parli- la por, Sí. la La burocratització. burocratització. Bueno, no sé si hem fet una bona carta Sí, o sí, què. molt bé, molt bé. Sí? Una bona carta. Jo em quedo també amb el de que no sempre la innovació és progrés en educació, que també és una cosa que va dir fa anys el Nuno Crato, i deia, o sigui, em quedo que, a més, hi ha exemples, ara hi ha evidències, no? O sigui, el que estàvem parlant, a Austràlia s'ha baixat amb el tema de les xarxes, les pantalles, des dels 16 anys per llei. Noruega ha posat els llibres ja fa 2 cursos, vull dir que fora pantalles. O sigui, ara anem aquí, aquest any també s'ha començat, però vull dir, encara sí que es continua treballant això o forçant una innovació per innovar, perquè s'ha de tenir el tic d'aquesta escola és innovadora. Hi ha un tema de salut, si ens trobem malament no aprendrem. És a dir, està comprovat, les xarxes socials i tota aquesta angoixa, aquesta competitivitat comparativa, ens fan malaltir, el sistema ens fa malaltir, no? Sí, salut mental, emocional, és que només cal veure-ho. Ja, professors, alumnes, Tots. famílies, tothom. Sí. Per tant, hem de parar. Molt bé. Sí. No perdrem Perfecte. el temps, al contrari. Jo crec que anem a Totalment veure d'acord. ara les persones connectades si ens han passat algun tipus de pregunta o... A veure, els meus companys estan allà darrere, el Javier i el Rafa, de companys de redacció, a veure si tenen algun tipus de pregunta i... A veure, què ens diuen? Siguin fàcils, eh? Sí. Que si no que em connecto un momentet. Coses del directe. Bueno, també m'agrada molt transitar els silencis. És a dir, ens incomoda el silenci. Ai, a mi no. A mi no. No, però vull dir que socialment el silenci, quan preguntes una cosa i no contesta ningú, transitar la pregunta, que ja sé que en els mitjans el silenci no és, no? No és... Em comenten que hi ha... Parlo massa. Sí. És que si els companys m'ho poden dir pel xat que tenim, perquè si no, no... Que hi ha una pregunta de Vicente Alba. Sí? La pregunta és, què poden fer els pares davant d'aquest panorama? Val. Què poden fer els pares o les famílies davant d'aquest panorama? Amotinar-se. Voto por ello. Clar, reclamar una educació humanística, integral, científica, racional. Acabem de saber que no expliquem ni Darwin, però home, però això què és? On estem entrant? Teocràcies aquí controlades per multinacionals? Sí. No, home, no. Diuen- Les famílies que pressionin, que intentin revolucionar cap al bé, cap als fills, no? I que eduquin. O sigui, que estiguin allà, que no tirin la tovallola. És a dir, no és fàcil. I som els... No és fàcil, però seri és molt educadors. important. M'estan dient, una altra, les famílies han delegat l'educació dels seus fills a l'Estat. Què creieu, això? Algunes. Sí. Com m'has dit abans. No totes, Ja, eh? No Afortunadament. totes, sí. Sí. No es pot generalitzar i posar-te fatalista perquè no... No, hi ha gent que ho fa molt bé Sí. i altres que també ho poden fer bé si els acompanyem. No? Si volen. Vosaltres creieu que els alumnes estan desmotivats per als currículums o per les metodologies? Bona pregunta aquesta. Depèn de l'edat. I a vegades estan desmotivats perquè són adolescents. Per adolescents. Llavors alguna família, oi, què li passa al meu fill? Però és que és adolescent. Està enamorat o té altres interessos en aquests moments. Però tampoc hem de generalitzar. I la motivació moltes vegades és intrínseca, a vegades és extrínseca. A vegades la motivació ha de venir a fora, però si el nano és molt madur, ja pot ser que vingui de dins, no? Intrínseca. I fer-los preguntes i anar acompanyant-los, no? A tu què et fa feliç? Tu per a què estudies, no? Per fer feliç a la mama, a la iaia, al papa, o per ser millor que el meu company, o per
per aconseguir tenir aquesta nota perquè vull aconseguir aquests estudis, etc. No? I tot està bé. A cadascú la resposta li val en aquell moment concret. Jo tinc un fill i una filla que són bessons i les respostes aquestes són molt diverses, però totes estan bé i si els hi serveixen. Clar, que hem d'intentar és motivar, a educar perquè la motivació intrínseca creixi al màxim, és a dir, el plaer per la feina ben feta, la satisfacció personal. Per l'esforç. Sí, Clar, això, la recuperació de l'esforç. Completament d'acord. Si es troba en una escola que no sap què ha de fer, no hi ha sentit, tot és lúdic, tot és una mena de caricatura del que hi ha a casa, no anem bé. Ara, una escola escolar que transmetés coneixements seria molt més engrescadora. Hi ha gent que ho deixa perquè s'avorreix i no vol estar en un saló recreatiu. L'avorriment és el pitjor, és de les pitjors coses que li pot passar a l'ésser humà. Jo he deixat feines per l'avorriment, o sigui, de veritat. Sí, però tampoc hem de caure en el que de ens ho fer hem d'estar coses sempre. passant bé sempre. No, exacte, però el silenci pot ser un repte. Jo no sóc una pallassa que arriba a Exacte. l'escola per divertir els meus alumnes. No, estem d'acord, però el silenci Aquest pot ser un equilibri, repte. no? Aquesta és la clau. Clar. Aquest equilibri. No de fer, sinó el saber estar amb si mateixos, també, en reflexió, de dir... Però bé, jo crec que està arribant l'hora, estaria parlant de més coses i més fils que van sortint. Andreu, Carme, moltíssimes gràcies per aquest diàleg tan necessari, crec, i tan espontani que hem fet. Ens hem saltat el guió, hem llançat tot aquí per la borda. I jo crec que sí que hem de procurar, o sigui, nosaltres des de Marlex Media Group i des de totes les marques d'Inèdit volem això, mirar la societat, no? Mirem la societat des de la pedagogia, que no del pedagogisme, que vull dir. I vull aquí un record al meu col·legi, al Col·legi de Pedagogs de Catalunya, el COPEC, i que pedagogia no és pedagogisme, que ja ho hem parlat, tenim que ho posarem a la descripció, i que pedagogisme ho fan els polítics i la pedagogia ho fem tota la resta de persones que estem a dins de l'educació. I bé, aquest projecte nostre, Marlex Educació, volem agrair el temps de tothom, el que ha participat. Avui ha estat una mica tot molt espontani i intentem fer aquesta producció audiovisual amb mirada pedagògica i per això volem fer-vos un regalet abans de marxar. És molt. No és un sobre, no és un sobre, ni és... no l'he deixat. He deixat les... Perquè sortien al pla. Perdó. Una tassa. Sí, són les tasses, no sé si es veus, una tassa de bambú, ecològica, d'alumini, que no les pot portar pel cotxe. Ostres, Es pot posar els llapis, just també, queda molt bona, per posar Sí. llapis. Queda molt bona. Jo l'he provat al cotxe, va molt bé, perquè ja he fet molts quilòmetres. Gràcies. I Bon això, regal de val? Reis, gràcies. I- A mi m'ha agradat, Sí? l'estona de compartir, Sí. Doncs una última, us demano una pagar última de cosa. debò, Sí. Segons per vosaltres, des de la vostra visió, quin hauria de ser el següent tema imprescindible que hauríem de tractar en aquest podcast? Quina conversa no pot esperar més i s'ha de parlar? Ui, jo tinc una que... A veure. El tema de la convivència, disciplina, ordre, absència de violències a l'aula, això és un problema Disciplina... negat, hi ha un negacionisme oficial, els mitjans no surt, i això no pot ser. Hi ha coses que estem tolerant a les aules que al carrer serien casos penals. Sí? Sí, no pot aquesta continuar seria- així. Jo crec que se'ns ha passat que és que perquè hem trencat totalment el guió que teníem, però un dels comentaris que ja no tenim temps de fer és sobre la figura de, ja no sé si ho hem dit o no, de que aquí a Catalunya és l'únic lloc on... sí que ho hem dit. L'autoritat pública. L'autoritat... No ho hem dit, no? però... O sigui, és l'únic lloc de l'Estat on el professor no és una figura, No, però el docent. Però No és és que una figura estem fent un d'autoritat. estudi, el Sí, nostre exacte. secretari general està fent un estudi jurídic sobre això. No és cert. No? La LOE està vigent. La LOMLOE és la LOE millorada. La LOE està vigent. La LOE ens declara autoritat pública. Però la LEC va declarar autoritat pública a les direccions i les inspeccions. I per això les direccions i les inspeccions tenen la potestat de coaccionar o controlar els docents, que sembla que hagin de demanar permís per exercir la seva feina. Però, segons la LOE, tècnicament, un docent català és autoritat pública. Però a Catalunya ho han volgut esborrar, deixar-ho dissimulat o camuflat, però missatge pels advocats. La LOE, i per tant la LOMLOE també, declara el docent autoritat pública i ja és hora que ens defensem jurídicament
de tota mena de coses que no haurien de passar, tangibles i intangibles. Doncs ho deixem aquí. Recordem amb aquest missatge, no? També de que els professors poden exercir el seu dret i poden desobeir el que els envolta i a dins de la classe doncs, són els que manen. I res més, bon Nadal, que no sé si es pot dir, perquè ara el Nadal... Podem dir bon Nadal per descomptat. Que sí, que garantiu a casa, encara tinguin 18 anys. Sí, solstici, o feliç solstici d'hivern, i que sigueu inèdits i feliços. Gràcies. Adéu a tothom. Moltes gràcies.